Rivera, que Girauta va dir que es tenyiria el cabell de blau i nosaltres volem que l'Albert, si guanyen a Catalunya, doncs es comprometi també alguna cosa. Bé, jo a Catalunya li deixo al senyor Girauta, al meu amic, al Joan Carles, que ja s'ha compromès prou a tenyir-se el cabell. Jo sí que em comprometo que si guanyo les eleccions, si guanyem a tota Espanya, que em presento a candidat a la presidència, si guanyem a tota Espanya, jo canto una cançó de Sabina i em graveu. Molt bé, i que toqui ell la guitarra. I que toqui ell la guitarra, que la toca molt bé. A més, ell fa molt bé de Serrat, canta molt bé amb la veu de Serrat, inigualable, però ho intenta. Molt bé, Albert, merci. Gràcies.